contentes, jo i el meu equip, perquè ens hem vingut a veure. Us donarem un tomet per l'escoleta i us hem preparat una activitat molt xula, que als nostres nens els agrada molt. Ella és la Teresa, la tutora de PSA, dels més petitets. Ella és la que és molt... Tan guapos, I tant, pobret. Caramelo. Vinda, filete. Ya vamos a batir los huevecitos, claro que sí. Mira, mira, mira. Transparents de color, el mateix que les figures. Hem preparat un taller de taules de llum amb diferents materials de colors, translúcids, per ratllar, per fer formes, retoladors per pintar la taula de llum i els padrins, juntament amb els nens, experimenten amb aquests materials. Mira que viene la llum, mira que viene la lluvia, oh! No son aciertas lo que ella quiere. Home, Marta, els batalles.